L'Ajuntament de la Garriga ha tancat temporalment l'àrea d'autocaravanes del municipi. El motiu és l'estalvi d'aigua davant la sequera, un tancament que ha portat el govern municipal a repensar l'espai. Malgrat que encara no està del tot definit, es vol controlar l'accés a l'àrea d'autocaravanes i també el temps d'estada. Segons el mateix consistori, ara hi ha algunes persones que hi viuen i això es vol evitar. Anteriorment, el consistori ja va tancar les fonts d'aigua, però sense barrar el pas a l'àrea, com ha fet ara. Algú va trencar l'accés a la clau d'aigua per reprendre el funcionament i l'aixeta va quedar oberta una altra vegada. Una acció que qualifiquen de vandalisme i que ha arribat a passar fins a dues vegades més. L'àrea està buida, però es poden veure algunes furgonetes i autocaravanes aparcades als carrers adjacents. No ens ha quedat més remei que fer aquesta acció, que l'única cosa que fem és, degut al decret que ha fet la Generalitat de Catalunya, nosaltres volem complir amb aquest decret perquè entenem que la situació de sequera està en un moment límit per tota la ciutadania. Fa mesos que nosaltres ja ens estem mirant de com gestionar l'aparcament, l'espai d'autocaravanes, bàsicament perquè nosaltres entenem que és un espai que ha de donar servei a les persones que utilitzen autocaravanes, òbviament, però que també ha de tenir un retorn al nostre municipi. Gestionar l'accés a l'aparcament d'autocaravanes, controlar aquest accés per saber quines persones entren en aquest servei.